Quin vent que fa. Crec que aquest és com el meu primer vlog, no? Així purament motovlog. Hòstia, està bastant moll aquí l'asfalt. Ara mateix estic estrenant les pastilles tant delanteres com de darrere, unes pastilles Brembo, i frenen com un dimoni. O sigui, tu vas a tope, li dius a la moto, frena, i collons si frena. I canviar les pastilles de fre a la moto és super fàcil. La veritat és que no val gaire la pena fer-ho al taller, perquè és molt senzill. Bueno, si tens dinamomètrica i fixa cargols i tot això, sí, però no sé, ho trobo bastant fàcil. Per aquí estem esponellar. Upa, quin salt. Ai, ai. I això, que he tornat del viatge, i aquesta realment és la primera ruta que faig després del viatge, ja que, bueno, porto 47.393 quilòmetres i els 48.000 haig de fer la revisió i encara està en garantia, llavors l'haig d'intentar clavar i m'han donat hora per d'aquí a un mes. Així que m'hauré de relaxar una mica i fer poques rutes. Ok, posem el modo esport, canvio tot manual i a volar. Uah, com frena, tu! Joder! Crec que el següent que li faré a la moto és posar unes rodes totalment d'asfalt, perquè ara tinc unes mixtes amb molt de taco i vull provar unes d'asfalt. Normalment en els viatges que feia la roda se m'aplanava, sobretot perquè quan entrava a l'autopista i quan havia de fer acceleracions les feia a tope. I entre que estem a estiu, que fa calor, l'asfalt està bullint, que porto molt de pes a la moto perquè vaig amb tot l'equipatge i tot, clar, quan acceleraves a tope la roda patia molt, vale? I es desgastava, quedava plana. Aquest és el primer viatge que no se m'ha aplanat i simplement el que he fet és això, doncs no accelerar a tope sempre. I es nota, o sigui, la roda ha quedat perfecta. 30. La moto se'm moriran a 30. Estem anant cap a Darnius. Hem de tirar recte, passar per Cistella i ja directament... Bueno, primer anem cap a Sant Llorenç de la Muga i allà esmorzarem. I després sí que anirem al pantà de Darnius, el de Boadella. A veure, passa una cosa, i és que perquè des d'aquesta càmera es vegi davant, m'haig de com posar així super en dalt i clar, no és gens còmode per conduir. I encara més, si afegim aquesta altra càmera, doncs encara es veurà menys endavant. Però bueno, als costats per lo menys sí que es veu, no? Uah, com frena, tio! Joder! Tio, no em cansaré de dir-ho. Llàstima que porto posat el DB Killer, perquè sense el DB Killer seria espectacular tot això, Quedaria uns pets la moto. Frena-lo. Fuà, joder. Passada la moto. Tinc ganes de provar uns pneumàtics totalment d'asfalt, a veure com es nota. Tot i que amb aquests que porto ara no noto que perdin grip ni res, però farem una cosa, aquest videoblog s'acabarà quan la GoPro es quedi sense bateria. Hòstia, que aquí s'ha de frenar. Quan la GoPro es quedi sense bateria s'acabarà el videoblog, que no sé si falta gaire. Aquestes curves són super guapes. Llàstima que està molt humit ara, perquè ahir va ploure, però és que si no són super divertides. Fem l'stop, estic gravant, així que fem-lo bé. Ja arribem a Sant Llorenç de la Muga i anirem per aquí a visitar el poble i esmorzar una mica. Quin poble més bonic! Per aquí al molí d'aigua.
20 per hora, o sigui, el ralentí de la moto, no vols que vagi? Dreta o esquerra? Fuà, no sé per on és. Centre Vila, és per allà. Joder, fa molt que no venia aquí, ja no me'n recordo ni per on era. Hi ha un gat al mig de la carretera. S'apartarà el gat? Joder, li ha costat apartar-se? Hola, que maco. I ara, en teoria, aquí surt a la plaça Major, no? Joder, sort que té el de Killer la moto, perquè si no quedaríem tots els veïns sords. Una font... Allà està la plaça. Que està tot tancat. Això és el que us dic de les rodes, que estan superbé després del viatge. Per cert, també vaig haver de netejar. Mireu la llanta ara com brilla. Estava rebentada de la grassa. I davant també estava molt brut i ara està superbé. Ja hem sortit d'esmorzar, ens hem equivocat de bar i hem anat com en un hostal. I bueno, estava bé, però hagués estat millor anar a un bar. Sembla que ha sortit el sol, aquells núvols que hi havia se n'han anat, així que millor, perquè escalfaran una miqueta l'asfalt. Aquestes curves són brutals. Són bastant lentes, però molen moltíssim. A més, no hi sol haver-hi molt de trànsit mai. I a les que venen ara de baixada també hi ha moltíssima visibilitat i estan superbé. I aquí comença la baixada. Quines vistes que hi ha. Això fa uns anys es va cremar i aquí estava tot pelat i ara els arbres ja tornen a créixer bastant, perquè fa com 2 anys aquí no hi havia quasi bé res, o sigui, no es veien ni els arbres pràcticament, eren molt petits encara. La putada és que amb els arbres també hi ha menys visibilitat, perquè abans es veia tot i ara doncs sí que tapen bastant. Ves, aquí veies si venia un cotxe o no i ara doncs ja no es veu. Els frens com frenen, tio, i no es fatiguen gens. Girem per aquí. Aquí hi ha una mica de brutícia al mig de la carretera. I a tope. Joder, molt content amb aquests frens. A veure, esperarem una mica el meu germà. Fa lo cremat. Seran les pastilles que al cremar-se així per... Hòstia, mira, mira! Les pastilles estan aquí fumejant a tope, no sé si es veu en el vídeo. Estan traient fum. Vale, seguim cap al pantà. El meu germà m'ha dit que també sentia pudor cremat, i si siguin les meves pastilles, tio. És que frenava a tope ara, o sigui, mai havia frenat tant. És que darrere ara m'encanta, o sigui, abans no frenava tantíssim, o sigui, només frenava per començar a la frenada, o sigui, és el primer pedal que donava. Després només seguíem el de davant, perquè abans, si tu frenaves a darrere i després frenaves a davant, quan frenaves a davant la moto, el pes se n'anava davant, i a darrere doncs s'aixecava una mica la roda i derrapava. En canvi ara, com he dit abans, el de darrere li pots donar sense que derrapi. Llavors el puc fer servir també mentre estic frenant a davant. Així que frena molt més la moto i el faig servir molt més. I per això s'ha recalentat ara i... Bueno, també són noves, o sigui, es crema tot el recobriment de fora, entenc, i tot això. És normal, però no sé, és que he notat molta pudor cremat quan he parat. I el meu germà em diu, sí, jo també. Nosaltres girem per aquí, cap a la presa, a veure si hi ha molta aigua. Hòstia, Déu-n'hi-do, està bastant ple. Per aquí a la presa. Soc super despistat i m'he deixat les claus de la moto a la moto. Espero que ningú me la robi. Uf, quanta aigua. I fins aquí aquest primer motoblog. Bueno, en veritat no és el primer, però jo l'anomenaré com el primer motoblog, ja que serà com una sèrie de vídeos. No sé, aniré fent vídeos així, perquè és el que dic, que sempre he volgut fer i no en faig mai. Llavors, ara m'agradaria fer-los. Ara que tinc el micro ben posat i se m'escolta superbé, ja puc fer vídeos així parlant. Ja anem cap aquí dalt, ja anirem a veure el pantà des d'un altre punt, tot i que vosaltres ja no ho veureu segurament. Ens veiem a la pròxima. No sé qui estarà veient aquest vídeo, però bueno, si has d'arribar fins aquí no sé què estàs fotent, o sigui, vés a avorrir-te d'una altra manera, però bueno, adeu. Joder, el que em costarà editar aquest vídeo, tio. I després penges un TikTok de merda i t'agafa 50.000 visites.